Joana, ja tens la camamilla. Una camamilla m'has fet? Pels nervis. Però la camamilla és pel mal de panxa. De tila no n'he trobat i el te no et va bé? Però no estic nerviosa. No, estàs com una bassa d'oli. A banda del DNI, he d'agafar alguna cosa? La citació. La tinc. Va, posa't la jaqueta, que marxem. Joana, el judici és a 11:45. Què hi fotrem allà tant d'hora? Un cafè, com Déu mana. Qui és ara? Ara ho sabrem. Tens visita. Hola, Què hi feu aquí? som el comitè de suport de dones atracades. La Paz ens ha dit que el judici era avui. Per favor, però si és un judici que és una bajanada... Va, no en fem un drama, ara, d'això. Ja ho veiem que no estàs enfonsada. No, estic perfecta. Va, anem. Va, tothom tranquil, que estic estupenda. Ja ho veieu que està perfecte, encara que li caigui la camamilla dels nervis que té. Però per què prens camamilla? A mi em fa vomitar. Ho he sentit. Va, marxem, a veure si tinc temps de prendre un bon cafè. La mà, com està? Molt millor. Bé, t'acompanyem. No, per favor. És que entre els uns i els altres acabareu fent-me posar nerviosa. No vull camamilla, no vull anar al judici amb una comitiva i no vull res. Ah, Joana, que aquí tots n'estem preocupant per tu. No, i jo us estic molt agraïda, però ara el que necessito és resoldre el tràmit. Un personatge, la meva àvia. Prou que ho sabem. Quan sortim ja us direm alguna cosa. Gràcies. No t'enfadis, està bé així. M'esperava més. Em podia haver fet molt de mal. Sí, però els jutges no jutgen el que hauria pogut passar, sinó el que ha passat. Gràcies, Paz, per la classe de dret. Va, no t'ho agafis així. T'ho dic perquè en recorda tant del judici del Mateu, també. El podria haver matat, però el que compta és el que va fer, i aquí el mateix. Sí, meravellós. Sí, així els deixen lliures i poden anar a estirar una altra bossa. I amb una mica de sort, aquesta vegada la senyora cau a terra sobre el cap i es mata. Joana, aquest discurs tan conservador. No tenim sort nosaltres amb els judicis. Però si has guanyat, si li ha caigut 1 any i 9 mesos. Sí, però no el tancaran. I tot per la merda aquesta que els antecedents havien caducat. Què vols, que el tanquin a la presó de per vida? No, 1 any i 9 mesos, el que li ha tocat. Presó per haver estirat una bossa, no ho trobes exagerat? Imagina't que li hagués passat al fill d'una amiga teva. No hi veig cap diferència. Mira-te'l. Què? Estàs content? Doncs no, Doncs hauries d'estar-ho. Em podies haver matat i te'n vas a casa tan tranquil. jo no li volia fer mal. Oh, quina gran persona. Joana, prou. Ets un miserable. Deixi'm en pau. T'has quedat descansada? Una mica. Però no tant com voldria. Anem. Però serà possible. No hi fica. Que ho temo i m'ho veig a venir. Però serà possible. No, segur. Sí, que la mare que els va parir són una colla de xorissos. Joana, amb qui parles? No el trobo enlloc. El què? El meu moneder. Aquest matí el tenies? És el que em vaig comprar després que el teu amic em robés la bossa. El meu amic. Sí, aquell noi a qui tu defenses tant. Però quan l'has vist per última vegada? No t'ho sabria dir. No t'amoïnis, ja sortirà. Sí, sortirà si no me l'han robat. Però qui vols que te l'hagi robat? Un lladre, que són els que roben, els lladres. Però quan? Quan? Vols que t'ho digui quan? Al metro. Que sembla que t'agradi el risc. Jo ja t'ho he dit d'agafar un taxi, però tu no, si el metro ens va perfecte, ens deixa de porta a porta. Sí, ens deixa de porta a porta, però arribem amb les mans buides. Va, que ja no som unes nenes, Paz, som unes senyores grans. Som les víctimes ideals dels carteristes, nosaltres i els turistes. I jo ho sé, i per això t'he dit d'agafar un taxi, però tu no has parat fins que no hem agafat el metro. I ara ja tenim aquí les conseqüències. No busquis més.
Potser ha sigut quan aquell noi que duia la jaqueta penjada al braç m'ha demanat per baixar. Esclar, fan això. Es pengen la jaqueta al braç per robar-te per sota. El teu moneder. Me l'has donat al jutjat perquè t'agafés un cafè de la màquina i després al metro he picat jo la teva targeta. Bueno, aquesta vegada he tingut sort. Potser sí que estic una mica massa nerviosa. Potser sí. Però no passa res.